una enquesta que li permet valorar l'estat de la corrupció a Catalunya. És una sèrie que es va començar l'any 2010, amb mesura que les variacions s'hi serveixen per millorar la nostra feina i valorar exactament quina és l'evolució que ha tingut, especialment en matèria de, per adoptar mesures en matèria de prevenció, les recomanacions que nosaltres fem pel disseny de les polítiques públiques. Un altre aspecte que vull subratllar avui és que tractem de fer públics aquests resultats el dia 9 de desembre, perquè és el Dia Internacional de la Lluita contra la Corrupció. I també vull aprofitar la circumstància d'avui per assenyalar que demà, dia 10 de desembre, és el dia que es commemora l'adopció per Nacions Unides de la Declaració Universal de Drets Humans. I faig la menció perquè la lluita contra la corrupció també és la lluita en favor dels drets humans i l'Oficina Antifrau és sent molt concernida amb aquest aspecte. De fet, haguéssim volgut fer-lo conjuntament amb altres institucions per afegir en dues aspectes i valorar-los, però bueno, això no ha estat possible en aquests moments. Una breu referència que faré amb aquest baròmetre és que ja comentarem més endavant, és que la ciutadania considera que hi ha molta o bastant corrupció en un 67,2%. Percentatge que disminueix des de 2014, que va arribar a 82,3%. I ho dic perquè, malgrat de la disminució d'aquest percentatge, el que resta és molt elevat. 67% és una xifra, un percentatge molt elevat i gens satisfactori. És veritat que s'ha millorat, però no s'ha millorat tant com per poder dir que és plenament satisfactori. I, a més, si comparem amb altres baròmetres, amb altres, en fi, mesuradors que hem trobat, efectivament estem amb els mateixos nivells. El G20, dins del G20, la reunió que es va fer a Viena amb aquest any, a l'octubre, es va dir que la corrupció és, junt amb la pandèmia, la major amenaça per a l'economia i la sostenibilitat. El CIS, al mes de setembre, va establir que la corrupció guanya posicions en la preocupació dels espanyols. El CEO, a l'últim baròmetre, referint-se a la insatisfacció amb la política i amb aquells que l'exerceixen, com una de les principals, va establir que era una de les principals preocupacions dels catalans. És veritat que no solament es valoraven en aquest últim cas els aspectes que tenen a veure, però sí, també hi havia preguntes sobre la manca d'honestedat, l'opacitat, el malbaratament o la mala gestió. Aquest treball s'ha fet al mes d'octubre, s'ha fet una enquesta telefònica, 800, amb una mostra de 850 persones, i ha donat els resultats que ara, que donaré jo la paraula a la col·lega cap de Relacions Institucionals, a Lourdes Parramon, perquè els doni les xifres i després intervindré per treure algunes conclusions i sometre'm a les preguntes que calgui. Gràcies. Lourdes, quan tu vulguis. Molt bé, moltes gràcies i molt benvinguts i benvingudes. Deixeu-me que comparteixi els gràfics més destacats perquè ens anirà bé per anar repassant les dades tenint aquests resultats al davant. Comencem per la percepció de corrupció que, com deia el director d'Antifrau, malgrat la millora relativa, se situa en el 67% dels ciutadans i ciutadanes que consideren que hi ha molta o bastanta corrupció a Catalunya. Aquest percentatge, dèiem efectivament, que va arribar al seu punt àlgid l'any 2014, situant-se al 82,3%. Per gènere, les dones tenen la percepció que hi ha més corrupció que els homes, 71,6 versus el 61,6. La consideren un problema greu en major mesura que els homes, 44,5 versus el 36,6, i també són més permeables a la creença que la corrupció ha augmentat, 35,7 enfront 24,1 dels homes.
Si veiem, però, quin és el contacte personal i directe amb la corrupció, veiem que és relativament baix i homologable als països del nostre entorn. Només un 3,5 diu haver presenciat un suborn, mentre que altres comportaments, les conductes impròpies, el nepotisme, l'aplicació de criteris inapropiats o l'acceptació de regals, obtenen percentatges entre el 18,2 i el 8,7%. És en l'administració on més s'ha identificat aquestes conductes, per bé que es tracta de conductes que en general són poc freqüents i amb tendència al descens. Si veiem els llindars de tolerància, veiem que la ciutadania és lleugerament més laxa ara que ho era fa 2 anys. Per exemple, la conducta de l'alt càrrec que admet com a regal una caixa de vi creix en acceptació. Un 21,1% ho considera ara una pràctica acceptable enfront al 17,7% del 2018. I el mateix passa amb el fet que una persona que treballa al sistema sanitari públic ajudi un familiar a saltar-se la llista d'espera, 14,4 versus l'11%. Es tracta, però, d'oscil·lacions menors i heterogènies. Veiem en la pregunta 2 els nivells de justificació i en la pregunta 3 la identificació de conductes corruptes. Tot i així, si ampliem la perspectiva i comparem els resultats de 2020 i els del primer baròmetre el 2010, hi ha una evolució notable en la consciència ciutadana. Conductes com que una persona aprofiti el seu càrrec públic per beneficiar-se personalment, que podríem considerar paradigmàtica de corrupció, que un empresari pagui per obtenir un contracte públic o que un polític voti un projecte per afavorir l'empresa del seu fill, avui ja no genera cap dubte pel 94,8, 92,5 i 92,4 respectivament, que clarament ho consideren corrupció. La visió ciutadana sobre la transparència de les administracions és crítica. Un 59% les considera poc o gens transparent versus el 54,8 de l'anterior onada. Per bé que, malgrat les oscil·lacions, hi ha un progrés sostingut en la darrera dècada. Recordem que el 2010 passava del 70%. La ciutadania és força crítica amb el retiment de comptes sobre la gestió política. Un 84,1 considera que els polítics no expliquen prou bé la seva gestió, tot i que aquesta dada retrocedeix també de manera significativa perquè el 2018 ho creia un 89,8. Correlativament, un 85,1% detecta manca de transparència en les relacions entre els càrrecs públics i els grups d'interès, mentre que fa 2 anys ho feia el 80,5%. La correlació entre les situacions d'emergència, com ara una pandèmia, i l'augment de risc de corrupció és detectada per un 61,2% dels enquestats i enquestades. Veiem també que roman una desconfiança majoritària en la meritocràcia de l'administració. Els nomenaments basats en el mèrit i la capacitat es garantien només, a parer dels enquestats i enquestades, en un 32,8% dels nomenaments, la qual cosa ens parla de la necessitat de professionalitzar i despolititzar la funció pública. Si veiem el que pensa la ciutadania sobre el finançament dels partits polítics, veurem que baixa significativament el percentatge que creu que es financen il·legalment, un 43,1, mentre que el 2018 era de més de la meitat, un 51,9%. El 85,8% manté la creença que el patrimoni i l'activitat econòmica dels càrrecs públics hauria d'estar controlat per un organisme independent. Si parlem de control social, veiem que la ciutadania es mostra predisposada a implicar-se, ja que un 36,1% considera que pot fer alguna cosa per ajudar a combatre la corrupció, dada que hauríem de posar en relació amb un dels ítems de la pregunta de la diapositiva anterior, la 11, que ens diu que un 55% creu molt o bastant que els ciutadans i ciutadanes poden influir en la lluita contra la corrupció. Un percentatge inferior, en canvi, el 44% creu el contrari. La denúncia escala fins al 38,8% com a via preferida per involucrar-se de manera activa. Però les persones enquestades també contemplen altres fórmules, com ara el vot, associar-se o fer-ne difusió pública. Pel que fa als esculls per alertar dels casos de corrupció, rauen en circumstàncies alienes a la pròpia voluntat. Es disparen, com a principals motius aduïts, la dificultat d'obtenir proves per més de la meitat de ciutadans i ciutadanes i la por a les represàlies, que inhibiria un 29,2%.
La projecció en termes de càstig electoral és d'un 39,2%, votar un altre partit, opció que 2018 triava el 43,2%, i en un augment de l'abstenció que se situaria en el 17%. Creix, així mateix, la desconfiança en l'objectivitat dels mitjans de comunicació. Veiem en aquesta pregunta que la dada escala fins al 74,9% d'encastats que consideren poc o gens objectiva la informació que els mitjans ofereixen. Pel que fa al rànquing de confiança, també suspenen, com la justícia, pel que fa a la confiança en les institucions que lluiten contra la corrupció amb una nota mitjana de 4,5 i 4,8 respectivament. Aquestes serien les dades principals amb les quals donaríem per acabada aquesta repassada de dades i passaria o tornaria la paraula al director de l'Oficina Antifrau perquè, a la vista d'aquests resultats, faci algunes valoracions o consideracions des de l'Oficina Antifrau. Moltes gràcies. Bé. Les conclusions que crec que es poden treure com a principals necessiten que també faci una consideració amb caràcter previ, i és que les dates en les que s'ha fet aquesta enquesta, el mes d'octubre, com he dit, es corresponen amb un dels moments també d'importància amb la situació que ens trobem des del mes de bueno, tot l'any, des del mes de març o fins i tot una mica abans amb la pandèmia que estem patint. Per tant, estic convençut de que vulguis o no vulguis, perquè és humà, tot i que nosaltres fem un plantejament general sense aplicar més que alguna pregunta concreta, potser en l'àmbit de la pandèmia del coronavirus, sí que és veritat que això influeix en aquesta resposta. El que no és dolent tampoc, perquè això ens permet saber exactament quina és l'opinió que té la ciutadania amb les actuacions polítiques i de control que s'han pogut fer durant aquest període. Me refereixo a les que són de l'àmbit de corrupció, no són les que són d'un altre àmbit que no corresponen a nosaltres fer cap valoració. La primera que ja hem vist és la percepció de la corrupció. Jo he dit abans que el nivell era inacceptable, el 67%. Malgrat que la evolució és positiva, però és molt lent, molt, molt lent, massa lent, diria. Per tant, no podem estar contents. Suposo que totes les institucions, l'Oficina Antifrau al CAP, hem de fer un esforç perquè això, en fi, millori. Sí que és veritat que és una percepció que l'àmbit de la realitat, de la corrupció, les xifres objectives, és més difícil fer les valoracions, però en tot cas és significativa. Si fem la comparativa, i a més això vol dir que des d'un punt de vista del nostre àmbit sociocultural estem amb unes xifres de percentatge de nivell de inacceptable. Però si comparem amb el contacte, aquelles persones que han tingut algun contacte personal i directe amb alguns aspectes de la corrupció, jo crec que podem afirmar, igual que havíem afirmat ja també l'anterior, que no tenim una... En aquests aspectes no tenim una corrupció de caràcter sistèmic. És a dir, a la vida diària el ciutadà no es troba que li demanen un suborn per fer qualsevol altra cosa. No? Això és cert. I això està en xifres, està per sobre, una mica per sobre del 3%. Això està en xifres equiparables als altres països europeus. El que sí que assenyala, i no està malament perquè ja ens indica per on van les coses, la ciutadania, amb més d'un 53%, és que la corrupció política, poca o nul·la, la situa amb el 53%, és a dir, ha baixat, però no ha desaparegut. Jo diria que és una xifra que també mereix que es continuï treballant en aquest sentit, sobretot perquè si s'establim els vincles entre la política i els negocis, el 78% de la població efectivament considera que hi ha massa vincle aquí. I això vol dir moltes coses, vol dir que estan fallant en l'àmbit institucional moltes altres coses. La ciutadania ha pres consciència sobre la corrupció, aquest abús de la posició pública en benefici privat, doncs sí, però inclou més coses segurament. També és cert que alguns aspectes s'ha convertit en més laxitud, es comporta, no? El que s'ha dit ja de l'alt càrrec que admet una caixa de vi, aquestes qüestions de caràcter menor, però bueno, alguna altra s'ha preguntat també amb el servei sanitari que facilita a un familiar al saltar-se la llista d'espera. Tampoc ho troben que sigui cap problemàtica i això preguntat ara,
en una situació en què efectivament la pandèmia posa al límit l'assistència sanitària. Hi ha més tolerància també amb aquestes petites coses en l'àmbit privat. Tot i això, si mirem comparativament, que per això està el baròmetre, hi ha una evolució notable en la consciència ciutadana. I els efectes de la corrupció, crec que hi ha una consciència de que són letals, es comparteix aquesta afirmació, per l'economia, i va més enllà perquè també tots sabem que ens afecta a tot el que és el capital social i la confiança de la població cap al resta d'individus i, efectivament, i sobretot cap a les institucions. Hi ha un cert retrocés també en matèria de la percepció de la transparència i els dèficits advertits amb el retiment de comptes, com s'ha dit ara, però també amb el que és l'objectivitat i aquí en la presa de decisions, fins i tot el compromís en la implicació dels responsables polítics per fer front a la corrupció. Home, fer un estudi, que nosaltres de tant en tant ho fem, amb la comparativa no hi ha del que el que deien els partits polítics de les darreres eleccions, sinó el que va recomanar l'Oficina Antifrau per situar i amb el que s'ha complert, la veritat és que dona uns resultats que són poc satisfactoris, per no dir manifestament insatisfactoris. Cal que el sistema d'accés a la informació es faci, sobretot, més fàcil i més conegut per tothom. Això vol dir que ha d'haver actuacions per afavorir que tota la ciutadania prengui consciència de que pot acudir i, a més, que la informació, i no és una redundància, però s'utilitza, que és que hi hagi una transparència clara, perquè no es tracta de posar uns números o fer una referència que després és incomprensible o que estigui amagat en milers de dades. La ciutadania es mostra predisposada a implicar-se. No tant com voldríem, però es mostra. Sobretot, si ho fa, perquè té por a les represàlies a través de canals de denúncia que tinguin després una protecció per la via d'aquell que ha fet l'alerta, els alertadors, que és el que nosaltres volem dir ja canviant la terminologia, la protecció que se li doni sigui una protecció potent. Per això l'Oficina Antifrau ha pres... com un dels seus plantejaments immediats i es portem tot l'any 2020, bueno, abans també l'any 2019, el 20, i segurament haurem de continuar l'any 2021 treballant perquè la transposició de la directiva de protecció als alertadors es faci amb els termes i amb omnicomprensius que donarà una veritable protecció integral a aquells que han actuat com a alertadors. No hi ha cap canal de denúncia que pugui funcionar si no hi ha una bona protecció a aquell que ha de fer l'utilització. El canal de denúncia és un canal, per una banda, que doni garanties a l'alertador i, per una altra banda, que sigui efectiu. O sigui, que si es fa la denúncia, hagi un resultat amb aquesta denúncia i que es posi en coneixement de tothom. Hi ha un tema que és recurrent i que l'oficina se l'ha pres com molt seriosament, que és la professionalitat l'administració pública. Els criteris de mèrit i capacitat encara, des de la ciutadania es veuen molt bé, però encara no tenim el nivell que hauríem de tenir en termes comparatius amb l'àmbit europeu, que és el del nostre context. I sobretot, la despolitització. És veritat que en la nostra administració hi ha el nivell de polític que ocupa càrrecs que són de gestió o directius és excessiu. En països del nostre entorn, el nivell que hi ha de la franja directiva és una franja que està despolititzada i, per tant, pot funcionar amb independència de que siguin uns o uns altres els que prenguin unes decisions que corresponen a l'àmbit polític. Això és veritat. Per això encara no hem donat aquest salt. A l'àmbit de la gestió de riscos, cal incidir en què els sectors i les institucions més vulnerables, quines són, definir-les. L'Oficina Antifrau ha fet una estratègia en aquest sentit i ha determinat, i un dels àmbits que nosaltres subratllem, i subratllem especialment ara, i aquí és on ve també la relació amb la pandèmia, és la contractació pública, sobretot en situacions com aquesta, no?, que ens trobem ara. En aquest sentit, les recomanacions que va fer l'oficina d'extremar el control sobre la contractació o l'activitat de foment, les subvencions, en situacions d'emergència sanitària, no neix
de la desconfiança cap a l'administració, sinó de la prevenció dels riscos. Tinguin en compte que i ara s'està discutint molt seriosament sobre aquest aspecte, el que des del primer moment es planteja com la contractació d'emergència, que no exigeix cap control previ, que es fa molt, de manera molt senzilla, perquè la necessitat és una necessitat imperiosa, d'urgència imperiosa, però s'ha de tenir un control. Això no vol dir que tots els principis bàsics de la contractació pública desapareguin, ni molt menys. I no es tracta de dir, perquè no és veritat, que la major part dels servidors públics aquí no han actuat correctament. Sí, han actuat tot el que sabien, però hem de comprovar per millorar aquestes qüestions. I sobretot per un altre aspecte. És de suposar que tota la despesa pública responia a una determinada política. És veritat que en els primers moments era exclusivament resoldre situacions imperioses, immediates, que no eren efectivament una política, però a partir d'aquell moment, a partir de salvats aquests primers moments, sí que hi ha una política, o ha d'haver una política determinada. Tenir una auditoria permanent sobre aquests aspectes es permet saber si aquesta política ha sortit efectes o no ha sortit efectes. En aquests moments no sabem exactament si aquestes polítiques d'afavorir determinats sectors econòmics o de que necessiten algun tipus de prestacions o de subvencions respon a una política i aquesta política efectivament ha funcionat o no ha funcionat. La correlació entre situacions d'emergència, això és una afirmació rotunda que la ciutadania també comprèn, i l'augment del risc de la corrupció és detectada per la ciutadania. Nosaltres en l'enquesta ens dona un 61,2%, però això és, en fi, és indubtable. I insisteixo i vull subratllar en aquest aspecte, la sospita generalitzada no es tracta de sospitar contra tothom, sinó molt menys, sinó s'ha d'extremar l'exigència. L'exigència precisament perquè no tenim les garanties anteriors. Nosaltres hem fet una guia de contractació pública. De fet, hem fet tot un mapa de la contractació pública a Catalunya, dels riscos de la contractació pública a Catalunya. I precisament per facilitar tot això vam fer una guia interactiva que es podia accedir amb facilitat i per poder tenir-lo. Per tant, tenim una definició dels principals riscos i, a més, una manera fàcil de trobar on són els riscos i nosaltres donem solucions sempre per evitar aquests riscos. Perquè la nostra actuació està prèviament a la corrupció, està en el plano dels riscs de la corrupció, no dins de la corrupció ja realitzada en aquest... En fi, que sigui, hagi estat efectiva. Altre dels aspectes que també de l'enquesta es dona són els conflictes d'interès, que jo crec que són, bueno, nosaltres sempre hem pensat que era la font és una font de riscos que no és menyspreable ni molt menys, sovint és l'avançada de la corrupció. I si nosaltres actuem en aquesta fase de risc, que tampoc es tracta de desconfiança, sinó és una fase preventiva, i gestionant-los correctament segurament ens salvarem. Ja. Què passa en aquests moments a Catalunya? I jo diria, es podria generalitzar tot Espanya, pues que, en fi, que no hi ha un... no hem actuat suficientment amb efectivitat sobre aquests aspectes. Igual que no l'hem fet perquè segurament s'haurien d'utilitzar mitjans telemàtics que permetessin una actualització i un control més fàcil i més sovint de la relació de les persones que poden tenir amb les actuacions que fan. De lobbies hem avançat, però no hem avançat suficientment. I el resultat ho tenim, que la major part de les contractacions que s'han fet en aquests moments que hem entrat en emergència han estat a grans corporacions o a empreses importants. En fi, això crec que s'ho hem de mirar perquè aquí està passant alguna cosa que no hem sabut fer les actuacions de prevenció en correcció. Bé, l'oficina antifrau, per tancar aquesta qüestió, valora positivament que la ciutadania ens hagi aprovat dins del rànquing. No és que estiguem en el primer lloc, però tampoc estem en l'últim ni molt menys, sinó que ens hem superat malgrat les inconvenients que arrossega amb tots els antecedents i les errades que es van cometre amb aquesta institució. Bé, lamentem que hi hagi uns altres que hagin perdut posicions, però el que sí que és cert és que
la quantitat de denúncies que es presenten dels darrers 3 anys a l'oficina antifrau es situen al voltant de les 300, que això és moltíssim. I d'aquestes 300 és veritat que hi ha un percentatge que no són competència de l'oficina, però tothom sap que des de l'oficina després es trameten a aquelles institucions que al nostre parer són les que són les competents. Per tant, sí que he de dir que quan s'adrecen a nosaltres és perquè saben que nosaltres sempre fem el que considerem que és més oportú en cada una d'aquestes situacions. Crec que podem veure, en fi, tenir una certa satisfacció amb aquesta actuació, però en tot cas sempre considerem nosaltres, sempre som autocrítics i considerem que encara ho hem de millorar i hem de millorar molt més. Gràcies de nou i ara, en fi, segurament amb les preguntes ens permetran incidir més en aspectes concrets. Gràcies. Moltes gràcies, director. Moltes gràcies, Lourdes. Com us comentàvem, qui vulgui fer arribar preguntes, que ho faci a través del xat i us donarem paraula. Moltes gràcies. Volia dir-lo perquè amb les notícies que vostès... Jo no tinc una altra notícia que no sigui la dels mitjans de comunicació en aquest aspecte. Jo el que veig és que, efectivament, els grans contractes són contractes que s'estan fent amb grups econòmics que no necessàriament tenen més capacitat o són especialistes en un àmbit determinat, sinó senzillament que s'estan fent actuacions en aquest sentit, que són les que són més capaços de captar i sobretot en aquests contractes d'emergència. Penso que en uns primers moments això era impensable que es pogués fer d'una altra manera perquè ens trobàvem com una, i perdonin el símil, com si estiguéssim amb un frontó, no? perquè hi havia unes necessitats de subministre i era molt difícil actuar d'una altra manera i, a més, amb una molt angoixa, amb un mercat internacional absolutament boig i tal. Però, bueno, ja ha passat de 9 mesos. Jo crec que ara les qüestions ja no... Ja podia haver una previsió de com actuar en aquests moments i penso que encara això no respon, o almenys nosaltres no hem estat capaços de veure exactament quines eren les actuacions que s'estaven fent perquè els criteris de lliure concurrència i de la millor activitat o la millor especialització es poguessin fer en aquest sentit. La veritat és que aquest és el resultat. Jo no estic dient que hi hagi un malbaratament. Jo dic senzillament que el resultat no és un resultat que hagi, en tot cas, aprofitat la capacitat que hi ha de moltes entitats, empreses i persones en l'àmbit català o en l'àmbit espanyol, si es vol, més genèricament o més comprensiu, i que s'ha optat per la posició segurament més fàcil. I aquí la lliure concurrència amb els contractes públics, doncs, la veritat, amb tots els inconvenients que té quan no es compleix, doncs, efectivament, jo crec que queda tocada. Les mides que nosaltres vam proposar des d'un primer moment van ser, bàsicament, transparència. I com la transparència amb la contractació era molt difícil perquè no tenia tota una possibilitat prèvia de preparació, van proposar que hi hagués, que totes les institucions tinguessin una mena de pàgina, de pestanya amb la seva web, amb la que es parlés, nosaltres li denominàvem Covid-19. Per tant, cada vegada que una institució fa un contracte, explica per què hi ha una necessitat, quina és l'urgència que permet que s'apliqui contracte d'emergència i per què s'ha acudit i per què aquesta contractant, l'entitat amb la que es contracta, era la que donava la possibilitat de fer-lo més immediatament i no hi havia unes altres. Senzillament era això. Que ho expliqui, jo no dic que no, jo dic que aquí no ho sabem exactament i segurament jo no estic parlant encara ni molt menys de mala fe. El que possiblement és que un opta per allò que és la situació més fàcil que sigui el mateix, però hi ha entitats o hi ha empreses o hi ha corporacions que especialistes sobre algun tema concret del que s'ha fet no ho són. Senzillament s'han limitat a gestionar, en fi, captant persones que tampoc tenien una formació, en tot cas formant-la, fent aquesta formació, però, en definitiva,
no tenien una tècnica especial sobre un tema determinat. Per tant, nosaltres el que hem plantejat és la transparència i, sobretot, i complir aquesta qüestió. El que voldríem saber és ara si aquesta transparència s'hagués produït i, bueno, sí que és veritat que al registre de contractes hi ha una relació de contractes de l'administració de la Generalitat, però clar, quan parlem de contractes dels ajuntaments, de les entitats locals, la cosa ja canvia perquè no acudeixen a aquest registre la majoria de les vegades. Home, sí que és veritat que hi ha hagut aquesta, però bueno, anem a veure ara si en el retiment de comptes podem treure aquesta qüestió. I tot això a què respon? O respon si existeix una política en una determinada línia o no determinada línia, perquè si existís una política adreçada, posem per cas, pues a un àmbit sanitari, pues no sé, a les residències d'avis, una determinada política creada ara, i no estic parlant d'una política que permetís de futur, sinó de solucionar ara com s'ha de solucionar, quin és el protocol d'actuació amb aquestes circumstàncies, segurament ens trobaríem que això, si s'havia fet d'una manera, el que havia gestionat no l'havia fet correctament o no l'havia fet correctament. És a dir, si la política funciona o no funciona. Per tant, la transparència i el retiment de comptes és el que hi ha. Per això plantejàvem una auditoria de caràcter permanent, una supervisió que no es va... Que, en fi, que no creiem que no s'ha fet suficientment. Després, amb el que es planteja amb la meritocràcia, no és tant un problema de la gestió del Covid-19, que, en fi, és d'entendre que aquí necessites, de sobte, necessites moltes persones i a vegades és complicat entrar en les exigències rigoroses que té de l'accés a la funció pública. Si nosaltres el que estem plantejant és que hi ha un nivell a l'administració de gestió de recursos públics que ha de ser tècnica, no ha de ser política. Nosaltres la vam situar amb alguna de les nostres recomanacions als partits polítics en les eleccions anteriors. El nivell de director general, nosaltres, en la nostra opinió, el nivell de director general havia de ser un tècnic. I per sobre del director general, pot ser perfectament que fos un polític. Que això es podria resumir de la següent manera. El que és definir la política que es vol fer, està legitimat el polític per fer-lo. És més, se l'ha elegit per això. Ara, quan s'ha d'executar aquesta i s'ha d'executar conforme a uns paràmetres que, en definitiva, tenen un principi general, que és l'interès general, amb aquí han de ser els funcionaris que no tinguin la vinculació política. I això no està passant, no està passant en general. Hi ha massa directiu que està en el nivell polític i que hauria de ser de nivell tècnic. Aquesta és la qüestió que nosaltres estem plantejant ara i sempre. Si em permets només afegir una precisió de la dada, Benet, només el 32% considera molt o bastant que els nomenaments es basen en el mèrit i la capacitat. Això no ha empitjorat. El 2018 això era un 30%. Bueno, la contractació d'una empresa per al sistema d'emergència hi ha una relació entre la necessitat immediata i l'actuació. Bueno, hi ha certes discussions. De fet, jo, vamos, el que crec és que aquestes grans empreses s'han convertit en funció de que tinguin el contracte, van captant persones per realitzar aquest contracte, no? Això és el que està passant. I no, i el nostre parer, i fins i tot en aquest nivell, bueno, no tenia a priori la seva activitat fonamental, el seu objecte d'actuació no era aquest, sí que és veritat que es pot contractar i formar, i això suposo que és el que s'ha fet en aquest sentit. Ara, per fer un contracte d'emergència cal que hi hagi una relació directa i immediata, i si no recordo malament, vostès als seus mitjans van parlar de que va haver un moment que s'havia suspès aquest contracte. La suspensió d'un contracte, en definitiva, d'un contracte d'emergència xoca una mica, bueno, una mica no, xoca molt amb la realitat de que hi hagi una necessitat imperiosa, no?, immediata de fer-lo. Per tant, segurament, bueno, totes aquestes coses són comprensibles en un primer moment. Jo el que estic dient ara és que això continua,
malgrat que hagi millorat poder tota la situació, que hagi bones expectatives, això continua i continuarà. I jo crec que, perquè si això continua i continuarà, hem de fer un esforç perquè no ens agafi cada vegada com si... que no ens sorprengui cada vegada, sinó que respongui a una política. La segona qüestió que es plantejava era... Nosaltres vam fer, efectivament, les recomanacions i una de les coses que nosaltres volíem fer, però no tant per als grups polítics o pels partits polítics com per l'opinió pública, quasi. He de dir... nosaltres vam proposar tot això i de tot això s'ha fet el que s'ha fet, no? Fer aquesta qüestió, que en tot cas, quan la fem, doncs, efectivament vostès tindran coneixement. Sí, la veritat és que no estem gaire satisfets de les actuacions que s'han fet en aquesta línia. També he de dir que l'Oficina Antifrau té l'obligació de, es faci o no es faci en aquest moment, insistir sobre la qüestió i nosaltres insistirem. Segurament amb uns altres plantejaments, intentant facilitar el més que es pugui, i espero que la propera legislatura sigui una legislatura amb la que tinguin èxit aquestes propostes que es fan. Sempre que el món de la política és un món que té molts aspectes, i hi ha aspectes que no, en fi, que no tenen a veure o no tenen a veure amb aquesta situació que ens trobem ara. També és veritat, i això no puc negar, és que en aquests moments s'han canviat les circumstàncies. Estem amb la pandèmia que estem. Per tant, segurament les nostres recomanacions insistiran més en aquest aspecte que en altres aspectes. Tindran informació amb aquestes qüestions. Gràcies, director. Gràcies, Lourdes. Sembla que no hi ha més preguntes al chat. Si és així, donaríem per finalitzada la roda de premsa. Moltes gràcies a tots, director Lourdes. No sé si el director vol afegir alguna cosa. No, senzillament donar les gràcies a tots els que han participat i que tinguem tots molta sort i bon Nadal, en la mida que es pugui ser bon Nadal per tots. Gràcies. Doncs moltes gràcies, director, moltes gràcies, Lourdes, i a tots vosaltres per haver participat a la roda de premsa i, com deia el director, que tingueu unes bones vacances de Nadal.